nostres propostes per al poble en matèria de seguretat. Perquè, com sabeu, venim ja des de fa temps presentant tot un projecte global per a una ciutat que necessita un projecte que abarque a tots els sectors, que abarque totes les necessitats que té este poble. I la veritat és que en aquesta campanya és bo poder sentir propostes. El problema és quan sentim propostes per part d'aquella gent que ha tingut l'oportunitat de fer coses durant aquests 4 anys, que aquests 4 anys es ha passat despilfarrant i gastant diners no sabem ben bé en què i endeutant la ciutat fins a límits als que no havíem arribat mai. I clar, resulta difícil ara poder-se creure aquella gent que ens ha dut fins on hem arribat. Nosaltres, no obstant, anem a continuar fent la nostra campanya, anem a continuar fent les nostres propostes, perquè cada vegada són més les ànsies de canvi i cada vegada és més la gent que s'arrima a dir-nos que Ontinyent necessita un nou govern. Per tant, jo sense més vull donar la paraula a Rebeca perquè pugui explicar-vos les nostres propostes i després, com sempre, estic a la vostra. Gràcies per haver vingut a la roda de premsa. Durant aquests 4 anys, moltes han estat les denúncies i les reivindicacions que per part del grup municipal hem realitzat al voltant de la gestió dut a terme per l'equip de govern de l'INA en matèria de seguretat ciutadana, policia local i trànsit. I és que també en aquesta matèria l'actual govern del PP d'Ontinyent ha empitjorat l'organització i els serveis heretats. Allò que més sorprèn és que aquesta deficient gestió en una matèria tan sensible com la seguretat o el trànsit s'hagi produït després d'haver-se gastat el que no tenien en contractar i mantenir la cúpula policial més cara de la història ontinyentina. Ben mirat, després de repassar tot allò que hem anat denunciant durant aquests 4 anys, ens reafirmen en allò que Jorge Rodríguez ha dit en diverses ocasions. Ontinyent ha perdut 4 anys amb el govern de la senyora Insa. Efectivament, Ontinyent ha fet un mal negoci. I no sols perquè no hem avançat com a ciutat, sinó perquè hem retrocedit i, a més, ens ha costat a preu d'or. Recordeu que s'ha produït una despesa incontrolada, amb més mandos policials i el cobrament d'hores extra de forma escandalosa. S'està pagant un lloguer desproporcionat pel nou retent policial que hipoteca els futurs pressupostos. Inclús hi ha furgones que no saben ben bé per a què funcionen. I per contra, s'han eliminat serveis com la policia de barri o la gent escolar i han acabat també amb aquesta proximitat que donava als veïns tindre el retent al centre de la ciutat. Han demostrat també un afany recaptatori injust en les multes, perquè no és possible que els conductors d'un any a l'altre es feren un 55% més infractors. I cal també que no oblidem les sancions que s'han aplicat en casos que la llei indicava que no es podia aplicar. I és que no han estat capaços ni de gestionar correctament la instal·lació d'uns pironets. Fins a aquest punt hem arribat. La gestió del servei de la policia local no pot estar marcada per l'autoritarisme o el capritxo del responsable de torn. Són massa els aspectes que hem tingut que denunciar durant aquests 4 anys. I mira que els havem plantejat alternatives i propostes, però cap d'elles ha estat acceptada durant aquests 4 anys, la qual cosa tampoc ens ha estranyat. Els socialistes d'Ontinyent ens presentem a les eleccions amb la idea de tornar a construir tot allò que el PP de la senyora Insa ha desfet. Volem avançar en aquells serveis que estan sense desenvolupar i crear-ne de nous. Perquè sabem que l'organització policial que existia abans d'entrar el govern d'Insa funcionava millor i amb un cost bastant inferior a l'actual. Algun dia ens hauran d'explicar per a què ha servit tenir la cúpula policial més nombrosa i cara de la història d'Ontinyent, a la qual s'ha d'afegir el sou d'un regidor alliberat. I com que no entenem l'eliminació de determinats serveis, els socialistes tornarem a posar la policia de barri i millorarem la seguretat al disseminar mitjançant la implantació d'un avançat sistema GPS que abarque totes les casetes i no sols aquelles que disposen d'alarma. Perquè els socialistes entenem que la seguretat és per a tots i per a totes, no sols per a aquells que se la puguen pagar. Ens pareix injust que aquest sistema sols atenga a les famílies que tenen alarma i la resta, què és el que passa? Que no mereix la protecció i la seguretat de les forces de seguretat. Definirem també un model de ciutat sostenible
compatibilitzant les necessitats del trànsit, la fluidesa i els aparcaments amb la recuperació de la ciutat per al veí. A més, defensarem l'aplicació del Pla de Mobilitat Sostenible que l'actual equip de govern ha oblidat. Cal recordar que un trànsit de vehicles fluid i uns aparcaments accessibles també ajuden a generar una major activitat econòmica. Una ciutat plena d'atascos i on la gent no pot aparcar còmodament és una ciutat poc eficient, és una ciutat que genera rebuig als ciutadans i als potencials visitants. En aquest sentit, també ens comprometem a que sempre que s'elimine un estacionament per donar més espai al vianant, ens comprometem a crear-ne un altre en un lloc acondicionat a l'efecte. Aparcar no pot continuar sent com ara un dels problemes més importants per als ontinentins i ontinentines. A més, ens comprometem a implantar 2 nous retens de policia local, un en el barri de Sant Josep i l'altre en el barri de Sant Rafael, per tenir un servei d'auxili ciutadà més pròxim. En aquests retens es podrà rebre informació i atenció directa de la policia local i comunicar deficiències del seu barri. A més, tindrem obert les 24 hores el retén de la policia local de la plaça de l'Ajuntament. El que volem és que tots els veïns i veïnes de la ciutat se senten segurs i ben atesos per la policia local. I això ho farem sense disparar la despesa de personal i la despesa corrent, com s'ha fet en aquest passat. Els socialistes aplicarem en la gestió de la policia local les 3 premisses que ens acompanyaran durant els pròxims 4 anys al front de l'Ajuntament d'Ontinyent: la reutilització, l'estalvi i la promoció econòmica. Som conscients que amb una gestió racional de recursos es pot aconseguir una major eficiència del cos policial i dels seus serveis. Al remat, tot és una qüestió de prioritat, d'organització i planificació. 3 premisses que no han acompanyat gens al govern de la senyora Insa estos 4 anys. Tampoc en la gestió del servei de la policia local. Però també volem anunciar un altre compromís no menys important. Els socialistes de Jorge Rodríguez ens comprometem, ara i ací, a no utilitzar la seguretat ciutadana de manera partidista. En aquests 4 anys han estat massa les vegades que per part del PP de Lina Insa s'ha posat en entredit el nivell de seguretat de la nostra ciutat i s'ha menyspreat de manera irresponsable el treball de les forces de seguretat de l'Estat. I tot amb un objectiu: criticar el govern perquè no és del seu partit. Així de trist i així de mesquí. Pensem que donar la imatge de que Ontinyent és una ciutat insegura, primer és mentida, i després pot afectar la implantació de noves empreses. I amb 4.000 parats estem per a espantar oportunitats de negoci. Quin empresari voldrà vindre a posar el seu negoci en una ciutat que la pròpia alcaldessa diu que és insegura? Els socialistes de Jorge Rodríguez pensem que la seguretat té molt que veure amb el benestar dels ciutadans i que una ciutat segura és una ciutat on la gent viu tranquil·la i té més confiança en el seu futur. I en els empresaris desenvolupen la seva tasca amb total llibertat. Per això ens comprometem a fer de la policia local un servei que tinga com a prioritats ser pròxim i útil al ciutadà. Una policia allunyada de la realitat i mal organitzada és poc efectiva i no ens serveix de res. I tot això ho farem entre tots, clar, amb l'ajuda dels veïns i dels agents socials del nostre poble, perquè nosaltres tenim clar que junts som més i que junts guanyem.